Amb els socialistes, eh? Amb els socialistes. Bueno, com van els pactes? Nen, que demà tenim ple. És veritat, ui! Què passa? Què passa? Bona nit, golfos i golfes. Bueno, estic aquí en el Mas Gallau de Cambrils perquè un any més l'associació La Muralla ha confiat en mi per fer de presentador de l'acte, jo ho vaig fer l'any passat, i a més, després de reclamar-ho, doncs m'han deixat vindre a fer un carrer, un al carrer de les golfes. Així que avui veurem tots els intríngulis i tots els assistents, els polítics i tota la gent que ve aquí a l'associació La Muralla, super benèfic. Oh, taula 8, ens toca la taula 8. Uf, una mica de rasca, eh? I comença a ploure una mica, així que la gent ja està fent cua per entrar a agafar el seu lloc del sopar. Som-hi! El Mario Soler i la Cecília Mangini del PSC estan mirant a veure... On us toca, Cecília? Hola, bona nit, bona, bona nit, senyor Ramon. On us toca? Ja ho he mirat, on no, us toca? No, oi, Mario, me s'encarga, Mario, a veure bueno. Si me toca contigo, no sé. Avui, sopar benèfic de La Muralla, important muralla, això, eh? Importantíssim, hay que estar acompañando solidàriament. A més, com a consellera, no?, de serveis socials. Com a consellera social, este año, de... claro, claro que sí, sí, sí. Molt bé. Quina importància té un sopar com aquest que es fa ja cada any i jo torno a presentar-lo? Bueno, eso es muy importante, que lo presente usted es muy importante y la importancia es, bueno, acompañar, ser solidarios, acompañar a una entidad que hace muchas cosas por nuestra ciudad y estar presentes. De paso cenaremos también. Les golfes, que veus el programa? Claro que sí, soy oh, muy seguidora, fan, eh? Seguidora. Molt bé. I el Mario, el jovenet dels socialistes. Mario, bona nit. Bona nit, què tal? Tu estaves mirant on us toca. Sí. Ja ho sabeu on us toca? Ho sabem. Quina taula? A la taula 9. Ah, mira, al costat nostre, nosaltres a la 8. A la 8. Estoy quina... contigo, ¿no? Estoy contigo. Ah, muy bien. Mario, quina importància té un sopar com aquest? Bueno, primer tot el que suposa el recaudar els fons per l'entitat, que fan una feina molt necessària a la nostra ciutat i d'aquesta manera podem ajudar, però sobretot, i ho veureu durant la nit, la il·lusió que els hi fa als usuaris de l'entitat tindrà aquest dia que ho senten i és així un dia especial per ells. El Mario també va vindre l'any passat, eh? Sí. Oh, es va quedar fins al final. Jo repito. Molt bé. Escolta, avui tindrem actuacions i coses. Estic veient aquí uns violins. Sí, podem actuar també, tu i jo. Ah, podríem fer un duo, no? Ah, tu no t'has fet temazo encara. No m'ho fet temazo. Quan vindràs a les golfes, a la taula golfa? Ah, quan em convideu. Ah, doncs bueno, mira, Requesens, convida'l. Bueno, abans que comenci el cotarro us vaig explicant una mica coses. Mira, per exemple, avui tindrem música en directe amb aquests violins, però com música clàssica com el Titanic, però aquests són més modernos. Es diuen Cats Rock o alguna cosa així, eh? I toquen una mica de rockerillo, eh? I aquí mireu quants regalos, ui, que m'agrada a mi això, perquè avui fan sortejos, eh? I aquí hi ha un munt de bosses perquè després sortejaran, com l'any passat, eh? A cada taula li tocarà alguna coseta. A veure si em toca alguna cosa. Mira, aquí tenim... una geganta que han estrenat fa poc, l'associació La Muralla, eh? També una geganta molt maca i molt eixerida que avui han portat fins aquí al restaurant, eh? I que també ens acompanyarà durant tota la nit. Eh? I els violinistes que estan assajant... Bona nit! Bona nit. Què tal? Que avui toqueu en directe, eh? Sí. És molt important això. Com es diu el grup? Que jo no sé si ho he pronunciat bé. Bad Rock. Ah, Bad Rock, jo havia dit Cat Rock, m'he equivocat. Bad Rock, com el compositor. Sou més modernos, no? Una mica, sí. I mira, aquí, han fet una mica com de fira, això m'agrada també a mi. Cutufluix de sucre. Ho he tingut que traduir simultàniament perquè va dir algodón de sucre. Això també és solidari, la gent pot comprar, m'han dit que amb cèntims o bízum, són modernos, perquè puguis menjar també. Bueno, anem a parlar amb aquesta gent que ens diuen... Bona nit! Hola, bona nit, com estem? Mira, que he vist aquest això, que m'agrada a mi els dolços. Bona nit. Bona nit. Què fem aquí? Avui solidari també el cotofluix, eh? Sí, sí, van en cota de sucre per el sopar de La Muralla. Mira, algú d'en Gerard, eh? Dius Gerard, tu? Em dic Gerard i avui és el primer dia que començo a treballar. Ah, molt bé, felicitats, és molt bé, molt important això, molt important, Gerard. Estic fent pràctiques. Ah, molt bé, i un dia que avui, tu també soparàs? Sí. Ah, saps que en quina taula? A la 2, crec. Oh, jo estic a la 8. Si vols vines amb naltros, tu passaràs més bé. Tinc bueno... gust de Nutella, que això molt poca gent ho té. Oh, i els altres són de maduixa? Tinc de maduixa, de pitufo i de Nutella. Els marrons són de Nutella, els blaus de pitufo i els roses de maduixa. Com innoven aquestes coses, eh? A la meva època només hi havia maduixa. Sí, cada... Com els gelats, no?, que fan de paella i de tot. Sí, hi ha més gustos, hi ha gent que té 60 gustos. 60? Veniu a comprar cotofluix! Ai,
Cotofluix! Bé, jo he fet una crida. Gràcies. Ja veuràs, ara vindrà tothom. Mira, mira, venen... Veus, veus, quina crida? Mira, ja et venen a comprar. Atent, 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 xiquet. Com va això? Què tal, què tal? Mira, hi han de diferents gustos, eh? Home, doncs un d'aquests de doble sabor, no? Pitufo i Nutella. Pitufo i Nutella. I aquest? Aquest, pitufo i maduixa. Pitufo i maduixa, oh. Moltes gràcies. De res, home. Bueno, que vagi molt bé, eh? Que vagi molt bé. Després tornem i menjarem també. Eh? Un altre polític, el Pep Manresa, de Junts. Pep, bona nit! Bona nit, ja tu, com estàs? Golfes! Que t'ha tocat la nou, també? La nou. Amb els socialistes, eh? Amb els socialistes i amb el Jordi... i amb el Jordi, que té... Ah, deu vindre el Jordi, això no ve a dir, eh? Bueno, com van els pactes, a veure? Quin pacte? No hi ha pactes encara, o què? No, home, ara soparem, a veure què passa. Ah, aquest sopar pot servir per... no? Clar, és el millor pacte que puguis trobar. Bueno. Un bon sopar. Que teniu plenari, eh? A veure què passarà. Demà. Home, per això venim a sopar, per estar tranquil·lets. Amb amistat, molt bé. Escolta, quina importància té un sopar com el d'avui? Home, la importància és per la gent que és, no? Vull dir, tenim que ser solidaris amb totes les institucions aquestes. Ara entenc perquè els polítics estan aquí sentats, perquè està la Junta Directiva de la Muralla. Bona nit. Bona nit. Com us dieu? Jo em dic Felso. Jo Berni. De la Junta Directiva de la Muralla. Sí. Gràcies per convidar-me i fer-me presentador d'un any més. A tu. Avui, quina importància té que fem aquest sopar? Avui hi ha el nou sopar, eh? Sí, cada any. És un dia molt especial per estar tots junts i celebrar un any més un acte benèfic per la muralla. És convertit en una tradició fer aquest sopar, eh? Sí. Molta participació enguany, ha vingut molta gent? Una mica més, cada any som més, sí. Que vagi molt bé, doncs, eh? I per molts més. I convidant-me a mi també, eh? Sí, clar que sí. Home, jo compliré aquí un munt d'anys amb ells. Mira, aquesta és la nostra taula, eh? De moment hi ha aquí uns pica-pica. Guaita, David Bisbal. No, és Carles Castillo. Vine. Carles... és que està xerrant. Carles, bona nit! Oh, perdoneu que us interrompi, eh? Pensàvem que eres el David Bisbal per darrere. No, però si voleu us faig un giro o alguna cosa. Tu també has repetit, eh? L'any passat vas vindre. Sí, sí. Perquè quina importància té un sopar com el d'avui? Bueno, és una entitat que tracta un tema que, malauradament, és molt tabú i crec que simplement per donar visibilitat doncs ja és bo venir a donar suport. I és molt bona gent. L'associació La Muralla, que ja porta molts anys en actiu a la ciutat. Sí, senyor, sí, senyor. L'associació La Muralla, que celebra aquest nou sopar. Cendra, que arriba tard. Cendra, bona nit. Home, estàs a tot arreu, eh? Exacte, nosaltres repetim. Tindrem actuacions en guany, eh? Tenim Os Cárboles, que no se'ns ha fotut, i un grup molt canyer, Patch Rock. Au, bon profit. A veure què tal està. Que bo. Wait, ara una carn amb salsa. Ja tenim aquí el postre. Oh! A veure... que bo. Bueno, i ara mentre s'estan actuant aquest grup, tan canyero, hem vingut al camerino perquè tenim a Los Cárboles. Hola, què tal? Bona nit, que tu també actues avui al sopar de la muralla. Sí, sí, ara actuaré jo, cantaré unes cançons. Explica'ns què t'ha passat, que has arribat tot mullat. Jo pensava que mañana era hoy i m'he equivocat de dia. I dice, no, no, que estem aquí sopant i no et veiem. I he arribat ahir a la sala, tot mullat i he hecho polvo. Y tal, todo el mundo se ha quedado como... Pensaba que eres un terrorista. Como hay alerta 4. I has sopat a la nostra taula, eh? Què te l'has sopat? Oh, molt bé, eh? Pitimini, no? Explica'ns una mica el que teníem. A veure, de primer m'he posat molt nerviós, la veritat. Era com una hamburguesa mullada en una salsa. Sí, te posen com una hamburguesa y ya cuando te la vas a comer y metes las manos en el plato, llega un camarero, así como con muchos trapos, y te pone una salsa y dice... ¿Te creías que era una hamburguesa, no? Pues no, es un puré. ¿Quines cançons tocaràs? Avui cantaré Extraterrestres, perquè tinc moltes ganes de que tothom pugui fer el soroll d'una vaca a l'unísono, i en acabat m'agradaria que cantéssim junts, no? La cançó de El cuento de Ramón y la zorra. Ah, cantaré, mira, farem un duo. Yeah. Molt bé, doncs ara ho veurem.
que una perra flaca. Él cree que es un peluche, pero no, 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 no es una perra, es una zorra. No es una perra, es una zorra. No es una perra, es una zorra. Po, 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 pobre Ramón. Oh, oh. Doncs a la taula 1 li ha tocat un quadre. Com ha anat la nit? Pues molt bé, la veritat, ha estat molt emocionant. Molt important per compartir la meva experiència als altres i que em coneixi millor. La importància de que es pot lluitar i treballar, no? Exactament, exactament, sí, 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 sí. I la importància de conscienciar la gent a la societat que cada vegada es trenqui amb aquests tabús i es normalitzi. Això mateix. Ha tocat alguna cosa, tu? No, res. A mi tampoc. Bueno, passa res. Ara comprarem cotofluc. I marxeu. Mira, ja marxen. Cendra, tu estàs... Que vegis que han comprat. Molt bé, han comprat, molt bé, molt bé. Els polítics ho compren. Sí, Jordi. No ens ha tocat res, però estem molt contents. No ens ha tocat, a mi tampoc m'ha tocat res. L'any que ve farem 2 anys de relació. Sí, has vist? Ell va repetir l'any passat també. Escolta, tu estàs a tot arreu, eh? Oh, hi ha llocs on no s'hi pot faltar. I la Muralla és un clàssic i hem d'estar, i vam estar l'any passat, i seguirem venint cada any i donant suport. Ja dormir, no? I és tard. Sí, nen, que demà tenim ple. És veritat, ui! Què passa? Escolta, faré un salvaple, jo. Quan ficaran càmeres al plenari? No sé, el primer que han de posar és llum, perquè... Llum, esteu a fosques farà, i calor. Demà farà dia d'aquests nuvolosos i haurem d'acabar ràpid perquè es quedarem a les fosques. Ui, quines condicions que tenen l'Ajuntament. Bueno, que vagi molt bé. I tant, a les golfes. És que estan en unes condicions deplorables en aquest Ajuntament, eh? Uf, anem a comprar el cotofluix aquest. A veure, Gerard, vine cap aquí. Jo vull un cotofluix abans de que s'acabi. No? Un de tota la vida. Pagarem Bizum, jo. Com se paga amb Bizum? A veure, com m'heu de fer? Mira, Bizum fet. Oh, molt bé. No se'n fia de mi el Gerard. Ja l'he rebut. Vale, molt bé. És difícil fer això? Una mica. Has hagut d'ensenyar? Sí, sí, sí. Segur que si ho faig jo surt un xurro. Doncs sí, perquè has assajat bastant. Has d'anar donant voltes. Sí. Sembla un perrucot d'aquells antics, saps? Aquelles dones sí. De la... noblesa, això engreixa molt? Una mica, ja veus com estic, no m'agrada com està quedant. No t'agrada com està quedant? L'hem de repetir? No. Què? Ja està a punt? No. Molt bé, oh, un aplaudiment! Francesc, aguanta'm el micro que vull acomiadar, però vull tastar això, a veure... Escolta. Ui, que es monto tot. Nutella i fresc i maduixa, eh? Ah. Ui, estic desmuntant tot, mira. Escolta, jo hi he entrat també, eh? Ai! Com està? Ah. Està bo, eh? Bo. Quin goig. Bueno, escolta, quina valoració fem? Valoració? Com fantàstica, ha anat la nit? Fantàstica, fantàstica. Amb un superpresentador... Home, l'any que ve torno, fantàstic. No? L'any que ve tant, torno. Sí, no? A veure, així algun any em tocarà alguna cosa, en els sorteig, no? Gràcies. Està molt bo, això. Bueno, Francesc, acomiada tu mateix. Doncs vinga, doncs s'ha acabat el sopar solidari i fins l'any que ve. Adéu!